Hola, muy buenas a todos y a todas. Soy David de Bartolo Morana y hace un año pasé por una enfermedad tremenda, meningitis, que me dejó con las 4 extremidades amputadas. Durante el proceso hospitalario necesité muchas transfusiones de sangre antes y después de las operaciones. Quería agradecer el colegio de Nuestra Señora de Fátima de Sueca de Valencia por haberme invitado a formar parte y haberme hecho formar parte de este proyecto para animaros a todos y a todas a este pequeño gesto de donación de sangre que podría salvar y salva a día de hoy muchas vidas. Gracias a todos y a todas, disfrutad del día y hasta pronto. Un abrazo enorme. Chao. Hola, soc Emília Carlos d'Ací. Quan tenia 26 anys vaig tindre una placenta prèvia central que me se presentà a punt de tindre el xiquet. En un derrame quasi em vaig morir. Quan vaig tindre sort que la sang que em posaren la vaig acceptar. Jo, gràcies a la sang que em donaren i que vaig aplegar a temps, ara en tinc 74 i així encara estic. Hola, soc Marisa. En el part del meu fill vaig perdre molta sang i me vaig quedar molt dèbil. Així que me tingueren que ficar sang i gràcies a aquestes persones que voluntàriament la van donar, jo vaig poder començar a cuidar del meu xiquet. Moltes gràcies. Hola, em dic Carlos i fa uns quants anys vaig tenir un accident de cotxe molt greu en el qual vaig necessitar una transfusió de sang i gràcies a gent que va donar sang em van salvar la vida. Jo des d'aquest moment soc donant de sang. Vos convido a treballar en el nostre projecte i donar sang. Des que som xicotetes i xicotets sempre admirem algú més major que nosaltres. I per què l'admirem? Perquè veiem que ha fet grans coses en la vida, no? Jo crec que això és important perquè somiem en algun dia poder-nos convertir en una persona com ell, no? Siga un personatge de ficció, un dibuixet, el que siga. I jo crec que tots tenim l'oportunitat de convertir-nos en herois o heroïnes en un gest molt xicotet que ens fa molt grans. I aquest gest ens permet, jo crec que si haguérem de triar alguna cosa en la vida, tots triaríem que la nostra heroïcitat fora salvar la vida d'algú. I sabeu que donar sang pot arribar a salvar la vida de 3 persones. Jo com a alcaldessa de Sueca sempre ho dic, estic molt orgullosa del meu poble i de la resposta que sempre dona a iniciatives solidàries i en aquesta ocasió no pot ser d'una altra manera. Per tant, jo em sume a la iniciativa del Col·le de Fàtima i vos aconvoie perquè se sumeu també. Recordeu, donar sang és donar vida. Hola, els que no me conegueu, dir-vos que soc Rosa, una guerrera que li he guanyat la batalla al càncer. No ha pogut en mi, ho sent per ell. Recordar-vos que el dia 4 d'abril tenim donació de sang en el Col·le de Fàtima, de 4:30 fins a les 8. Per què és important? Nosaltres, en pacients de càncer, tenim moments que ens fan operacions, intervencions quirúrgiques. En aquest moment se pot donar la possibilitat de que perdam sang. Entonces necessitem de tu que vingues a donar-nos aquesta sang que és important per a nosaltres i tu la tens. Entonces esperem que tu vingues perquè nosaltres desafortunadament no podem ser donants, però tu sí pots ser i la teua és molt important per a seguir donant vida. Això no va de càncer, va de vida. I tu tens l'oportunitat de fer que continuï. Gràcies, t'esperem. Hola, com estem? Com va l'assumpte? Res, em passava per així ràpidament per a dir-vos que el pròxim dia 4 d'abril de 4:30 a 8:30 en el carrer Fàtima, en l'Escola de Fàtima de Sueca, es realitzarà una donació de sang per a totes aquelles persones que realment ho necessiten. Així que res, me passava per així per a animar-vos a que participareu, que no passa res, que no fa mal ni res, i que en la vostra ajuda, simplement donant sang, podeu ajudar a persones que realment es fa falta eixa sang. Res més, volia animar-vos i moltes gràcies per escoltar-me i ja sabeu, animeu-se a participar. Ale, ale, ale!